dues de la matinada al barri de Son Sardina de Palma. Alertats per les flames que cremen aquest vehicle, els veïnats del carrer Jaume Busquets avisen els bombers. Quan arriben, els efectius tracten de controlar el foc i, sobretot, d'evitar que afecti els cotxes que hi ha aparcats al costat. Tot i així, a banda del vehicle cremat, hi ha dos més afectats pel foc. Una vegada més, tots els indicis apunten que aquest incendi ha estat provocat. Un exemple, la policia explica que en un incendi accidental tots els vidres salten cap a l'exterior. En aquest cas, part dels vidres es troben a l'interior del cotxe. Això podria ser una prova de que s'haurien trencat intencionadament. A més, aquest incendi té moltes similituds amb els que es van produir la setmana passada. Com aquells, s'ha originat de matinada i en un carrer poc transitat. Ara tothom es pregunta si darrere d'aquest incident s'amaga la mà del mateix piròman que va actuar a Palma i Marratxí tan sols fa 8 dies.